Per exemple, no saben com es diu les branques dels arbres. Perquè ells li diuen rames, oi? En castellà es diu rames. En català es diu branques. I no saben que el sostre de la casa és el tejado d'ells. Oi que no ho saben? I que no saben què més no saben? No sé que... Que potser no saben que les plantes en castellà es diuen plantetes. No, en castellà es diu igual, oi? Quasi? Sí. Plantes i nosaltres diem plantes. I què dius tu? Però per exemple les hojas es diu diferent. Es diu fulles. Fulles, molt bé. Un moment. Ai, sí. Ara anem a veure en l'hort a veure si ha crescut Ai, algú. és veritat, anem a veure l'hort. Anem a l'hort a coses. veure si algú ha crescut. Molt bé. Sí, perquè els avis tenen un hort plantat, que és molt petitet, però tenen tomàquets, i ara el Roger ens ho ensenyarà. Tenen tomàquets i melons. A veure. A veure què hi ha aquí. Mira, veieu? Aquí, això que són maduixes. Mira allà. Hola. Mira. Això què són? L'agafo perquè està molt gros, Doncs li hauríem de preguntar a l'avi, perquè l'avi és el que n'entén i no sé si està gros o petit. Per mi està gros, però potser no. Mira, hi ha albergínies. Això són albergínies, oi, Roger? Però primer agafem-lo. No. Espera, anem a demanar-li permís a l'avi. Corre. Que l'avi en sap més. Ell és el que en sap més. Clar. I sap com és gran i petit. Exactament. Anem a demanar-li a la tia la carilla. Anem a demanar-li el permís. I també tenen síndries. I tomàquets. I pebrots verds tenen. I vermells, doncs, però verds sobretot. A veure l'avi si el trobem.